El passat mes de desembre es van posar en marxa plataformes de docents per lluitar pel dret de la vivenda digna de l'alumnat de Catalunya. A Barcelona, l'associació Docents 080 considera que l'habitatge és un dret que no es pot deslligar del dret de l'educació. Que les persones que estem vinculades al món educatiu és una realitat molt patent i estem molt preocupats per aquesta situació. És a dir, que un manifest que ens vam traspassar als professionals via WhatsApp, que no tenim cap organització darrere que ens recolzi, simplement passar-ho als companys i en pocs dies recollir més de 1.000 professionals donant recolzament a això sense encara haver començat a fer res, significa que la preocupació que hi ha dintre dels centres educatius i en el món educatiu sobre aquest tema és molt més gran de la que pugui veure's representada en aquests moments en el món en general. L'actual dinàmica immobiliària vulnera el dret a l'educació dels infants i construeix un maltractament institucional que s'executa a través dels desnonaments. Quin país vivim que estem uns recursos immensos en treure uns nens de casa seva i no som capaços de donar una alternativa habitacional en aquelles famílies. Quin sentit té que estiguem defensant els drets d'un fons-voltor amb seu a Nova York i siguem incapaços de els nostres polítics facin aquelles lleis que ens diuen les seves lleis que han creat, que és que tots tenim dret a un habitatge digne. I en canvi els recursos els esteu gastant en treure les seves famílies i els seus fills de casa seva. No té cap sentit. En pocs dies ja són més de 1.000 els professionals de l'educació que s'han sumat a aquesta proposta. La realitat del sistema educatiu a Catalunya en aquests moments no és equitativa i els infants no arriben a les escoles en les condicions òptimes per garantir el seu aprenentatge. Per exemple, d'un alumne d'infantil que ja ha patit 2 desnonaments i que el primer desnonament la seva mare no estava a casa i quan va vindre el mosso del quadre el van treure del llit sense sabates. Aquest nen, que ara té 5 anys, dorm amb sabates perquè pensa que en un moment determinat el pot vindre a buscar la policia.